Tot i fer mal partit, diria que la primera part ens han arribat dos cops i ens han marcat dos gols. És primera divisió, tota la setmana hem incidit en que hem d'aturar jugades, no es poden córrer, depèn d'11 tenir porteria 0, no depèn del porter, depèn d'11. No podem encaixar tres gols a casa. Podem parlar de moltíssimes coses, de detalls, d'eficàcia, de gols, el que vulguem. Si et marquen tres gols a casa és impossible, avui em pilles fotut, de veritat que avui és un dia dur. Però ja està, al final ens hem d'aixecar, no queda altra. Som un club gran, un club històric, però són paraules, ho hem de demostrar cada partit del camp, però ja et dic, és impossible que tot això no ho traiem, així que convençut que serà així. Veient l'afició, veient com està tot, hem de ser optimistes, cada minut ho seré més, cada dia ho seré més, i d'aquí al final pues, hem de creure com mai, és a dir, orgullós de portar aquest escut, orgullós de l'afició que tenim, però també és veritat que ens hem de, els hem de fer sentir orgullosos ells també.